Molt honorable president, conseller, senyores i senyors, bon vespre. Benvinguts a tots. Un any més ens trobem aquí per homenatjar el Marquès de Rubí, amb motiu de la nostra Diada Nacional. Ens trobem davant d'aquest magnífic edifici extent que és la part més antiga de la ciutat. Geachte president, minister, dames en heren. Goedenavond en welkom allemaal. Opnieuw bevinden we ons hier om de Markies van Rubí te eren ter gelegenheid van de Catalaanse Nationale Feestdag. We bevinden ons voor het Steen, het enige overblijfsel van de oudste en enige omwalling van Antwerpen. L'acte consta de dues parts. En la primera, la institucional, parlaran les diferents entitats que participen en l'acte. A la segona part, la festiva, gaudirem de l'actuació de domingo. Het optreden bestaat uit twee delen. In het eerste officiële gedeelte zullen verschillende organisaties aan het woord komen. In het tweede feestelijke deel kunnen we genieten van een optreden van domingo. Obrirà l'acte el president del Casal Català de Brussel·les com a principal entitat organitzadora de l'acte. Als eerste komt de president van de Casal Català van Brussel aan het woord. Llorenç Navarro Teruel. President, conseller, delegada adjunta, entitats, partits. Parlaré en català i una mica en neerlandès també. Excuseer mijn Nederlands, alstublieft. Goedenavond en bedankt allemaal om hier aanwezig te zijn. Bona tarda i gràcies a tothom per venir. Vandaag gedenken wij een man die gestreden heeft, die wou voorkomen dat het koninkrijk van Catalonië en Aragon slaaf werd van het koninkrijk Castilië en daardoor ook zijn grondwet, instituties en vrijheid zou verliezen. Het is helaas niet gelukt. Avui recordem la figura d'un home, el Marquès de Rubí, que va lluitar per mirar d'evitar que la corona de Catalunya i Aragó esdevingués esclava de la corona de Castella i perdés les seves constitucions, institucions i llibertat. Malauradament, no ho vam aconseguir. Sommigen zeggen, dat is meer dan 300 jaar geleden gebeurd. Wij moeten het verleden achter ons laten. Maar mijn antwoord hierop is het volgende. Stel dat iemand tegen jouw eigen wil je eigen huis bezet, je sleutel afpakt, een deel van je salaris opeist, bijna niets van de huishoudelijke taken op zich neemt en je ook nog vertelt wat je wel en niet mag doen. Zelfs als er jaren voorbij gaan, dan zou je daar nooit akkoord mee gaan. Hi ha gent que diu, han passat més de 300 anys i cal deixar enrere el passat. La meva resposta és la següent. Si algú s'instal·la a casa teva contra la teva voluntat, et pren la clau, se't queda una part del salari, gairebé no fa tasques de la casa i encara a sobre et diu què pots i què no pots fer, encara que passin molts anys no hi estaràs d'acord i no podràs donar l'afer per tancat. Daarom zijn we hier om ook dit jaar te herdenken dat wij niet vergeten, dat wij niet vergeven en dat wij onze vrijheid willen terugwinnen. Per això som aquí, per recordar un any més que no oblidem, que no perdonem i que volem recuperar la nostra llibertat. Són més de 300 anys de gent que ha lluitat i sovint ha deixat la vida per la llibertat del nostre poble. No estar a l'alçada significa trair Catalunya, les moltes generacions que han passat abans que nosaltres i les generacions que vindran. Vrijheid voor Catalonië en de Catalaanse landen. Visca Catalunya lliure i visquen els països catalans.
al president de la provincie d'Anvers del Vlaamse Volksbeweging. En dan nu de voorzitter van de provincie Antwerpen van de VVB, Johan de Wit. Beste vrienden, eerst en vooral, u spreekt heel goed Nederlands. Amici Catalan, Vlaamse vrienden. Benvinguts, welkom hier in Antwerpen, terug, elk jaar. De VVB neemt morgen officieel deel in Barcelona aan de Diada. Maar nu staan we ook hier vandaag, samen met jullie. Wij willen samen met u niet vergeten dat nog steeds mensen om politieke redenen de reis naar Barcelona niet kunnen ondernemen. Op risico hun burgerrechten en zwaar beboet alles te verliezen. Met deze politieke slachtoffers van de Spaanse repressie willen wij hier vandaag ook uw nationale feestdag vieren. En wees één zaak, we steken een hart, een riem onder uw hart. Excuseer. Ons Vlaams volkslied luidt dat een volk nooit zal vergaan. De geschiedenis, ook die van Catalonië en van het Catalaanse volk, bewijst dat. Ons beider onafhankelijke staat komt er. Dat is onafwendbaar. Maar in afwachting daarvan laat ons vandaag klinken op een onafhankelijk Vlaanderen, een onafhankelijk Catalonië en een Europese toekomst. Visca Catalunya y Flandres y Lliure. El coordinador d'incidència política de l'Assemblea Nacional Catalana. Politiek secretaris van de Assemblea Nacional de Catalunya, Josep Luis Rodríguez. Bona tarda. Primer de tot, voldria agrair als tres entitats que han convocat aquest acte, el Consell per la República, el Casal Català de Brussel·les i a la delegació del govern davant de la Unió Europea per haver-nos convidat a aquest acte. Però els volem agrair sobretot perquè permet visibilitzar la unitat de totes les associacions, entitats, institucions i organitzacions polítiques aquí presents. Aquesta unitat que es fa imprescindible per aconseguir l'objectiu compartit per la majoria del poble català, que no és un altre que la independència del nostre país. Aquesta unitat que es reclama des de la societat civil arreu del país i que l'1 d'octubre ens va dur a tots a caronar la llibertat sense poder acabar-la d'abraçar plenament. L'Assemblea creiem que hi ha dos factors que es fan imprescindibles en l'equació per assolir la independència: la mobilització popular i la unitat estratègica de totes les forces i institucions del país. Pel que fa al primer factor, la mobilització popular, l'Assemblea està centrada en portar a terme una estratègia per recuperar els nivells de mobilització d'aquell octubre del 2017 que va ser capaç de posar a mascat a l'estat espanyol. Pel que fa al segon factor, la unitat estratègica, l'Assemblea ha vingut fent esforços perquè es produïssin acords que permetissin la unitat estratègica necessària per culminar el proper i definitiu embat a l'estat espanyol. Però, malauradament, a dia d'avui, sense cap resultat. Es fa imprescindible superar aquesta etapa i cercar noves alternatives que retornin a la societat civil i a les institucions al mateix costat del conflicte. Malgrat això, a l'Assemblea continuem mantenint les nostres portes obertes a tothom que vulgui prioritzar la independència de Catalunya per sobre de qualsevol altre objectiu. La independència avui es fa més imprescindible que mai, atès que l'estat espanyol, i això és evident, amb els darrers 5 anys ha posat en marxa la maquinària de l'estat al servei de l'objectiu de fer-nos desaparèixer com a poble. Tot controlant les nostres institucions, recentralitzant les nostres ja minses competències autonòmiques, imposant el castellà a les nostres escoles i sotmetent el moviment independentista a una veritable persecució política que ens ha portat a tenir més de 4.000 represaliats. Persones represaliades que en aquests moments, de les que aquí mateix hi ha una representació en les persones que s'han vist obligades a exiliar-se per les seves idees polítiques. En aquest sentit,
des de l'Assemblea us volem dir que no esteu sols i que cada dia treballem per totes les persones represaliades i, en concret, perquè vosaltres pugueu tornar el més aviat possible a una Catalunya lliure. Aprofitant avui que som al cor d'Europa, no voldria acabar sense fer un esment a la gran tasca continuada que es fa des de les nostres assemblees exteriors. Una tasca a vegades poc visible, però sempre eficaç i imprescindible, fent conèixer i guanyant suports per la nostra causa en les respectives societats d'acollida. Us vull dir que sempre podeu comptar en totes aquestes dones i homes que formen el teixit internacional de l'Assemblea. I per acabar m'agradaria citar l'abat Escarré, que ens ho va deixar dit molt clar. Feu pàtria, no feu política. Notareu que feu política quan us dividiu. Traslladem l'espírit d'aquest acte cap al territori. Si us plau, fem pàtria, fem país. Posem Catalunya per davant de tota aquesta lluita. Si ho fem, reeixirem. No tingueu cap dubte. Visca Catalunya! El representant de CUP a l'exterior. De CUP-vertegenwoordiger in het buitenland, Ivan Fox. Goedenavond, bona tarda a tothom. Als eerst wil ik onze Vlaamse vrienden bedanken, de Vlaamse Volksbeweging, voor de organisatie van deze bijeenkomst. En in het bijzonder de Vlaamse Socialistische Beweging en Vlaanderen Links, die altijd aan onze zijde staan. Zoals elk jaar zijn we hier om de daad van verzet te herdenken, waar in zijn tijd de markies van Rubí het boegbeeld van was. En onze dank en waarderingen te tonen voor diegenen die in zijn voetsporen dit verzet ook vandaag nog voortzetten. En dat zullen doen zolang dat nodig is. Zolang ons verzet zal duren, zullen wij elkaar blijven ontmoeten. Deia que com cada any venim a commemorar l'acte de resistència protagonitzat pel marquès de Rubí en el seu temps i agrair i aplaudir els qui com ell perpetuen aquesta resistència encara avui i fins quan calgui. President, conseller, delegada o subdelegada, membres de l'ANC, del Consell per la República, dels altres partits i de totes les entitats, mentre continueu resistint, ens seguirem veient. Visca Catalunya lliure, visca la terra. La presidenta de la vegueria d'Exteriors de Junts. Vertegenwoordiger van Junts per Catalunya, de presidente van de buitenlandse afdeling van Junts, Clàudia Cots. Bona tarda. President Puigdemont, conseller Comín, delegada adjunta, entitats, partits, amics i amigues. Vull començar agraint al president del Casal Català i a la resta de membres per l'organització d'aquest acte i tota la gent que hi ha col·laborat, per invitar a tots nosaltres, a totes les entitats, efectivament al govern i a tots els partits. Com no entenem d'una altra manera, des de Junts celebrem poder formar part de la celebració de la Diada del nostre país, com a catalans que som independentistes. Seré breu. Vull parlar de 3 temes fonamentalment. Primer de tot, la importància de celebrar actes com aquest, arreu, no només a les diferents ciutats i pobles de Catalunya, sinó també a la diàspora on ens trobem nosaltres. Molt especialment volem desitjar una molt bona diada a tots aquells que es troben vivint fora de Catalunya, perquè aquest també evidentment és el seu dia. I dies com la Diada del nostre país, Sant Jordi, Nadal, etc., són nostàlgics quan vius fora. I són els dies que et fa més il·lusió precisament tenir l'oportunitat de trobar-te, de parlar amb la teva llengua, el català. En definitiva, estar rodejat de persones que comparteixen el teu mateix sentiment. Per tant, el nostre sincer desig
per a tots els catalans i catalanes que us trobeu lluny de casa, que passeu un molt bon dia i una forta abraçada. En segon lloc, és un dia precisament de pensar amb la gent i el país. El fet de celebrar la Diada és un moment important per fer balanç, autocrítica, veure d'on venim, on som i sobretot què ens cal construir per poder arribar al nostre objectiu. Com s'ha demostrat en diverses ocasions, tot i que ja s'ha convertit pràcticament en un mantra, però és una realitat ben certa, l'única manera serà fent-ho plegats, amb la millor voluntat per part de tots i amb una estira i arronsa com en qualsevol mena de relació. Aquesta serà l'única manera que puguem respondre i estar a l'altura de les circumstàncies, que no són ni més ni menys que tot allò que fa 5 anys portem parlant-ne. Ho hem d'encarrilar i liderar com es mereixen les persones del nostre país. Escoltar sempre, ens agradi més o menys la crítica de la gent, que tenen tot el dret a fer-ho, i revertir-la en positiu, com a oportunitat de rectificar, perquè que hi hagi crítica reflexa que la gent encara està allà, que els importa, si no, no hi hauria crítica. Per tant, entre tots, recollim aquesta crítica, escoltem-la, reflexionem i reaccionem. I en tercer lloc i últim, no podem passar per alt els 5 anys des de l'1 d'octubre. Tenim una obligació i vam agafar un compromís amb la gent i s'ha de complir. Amb cap, sí. Amb planificació, sí. Però també amb estratègia conjunta. S'ha de fer i ho hem de fer. I que faci 5 anys de l'1 d'octubre significa que farà també 5 anys que van empresonar el nostre govern i que fa 5 anys que tenim el president legítim i els consellers a l'exili. Per ells també hem d'aconseguir tirar endavant fins que puguin tornar a casa per la porta del davant tal i com es mereixen. Per al seu sacrifici personal i compromís indiscutible pel seu país. Per tant, a ells i a la gent del nostre país els desitgem una molt bona diada. Unim-nos, fem-nos forts i assolim l'objectiu comú: viure en una Catalunya lliure, amb oportunitats i bones condicions per a les persones. Visca Catalunya! Lliure! Els representants dels joves de Junts per Catalunya, De vertegenwoordiger van de jongeren van Junts per Catalunya, Josep Monravà. Goedenavond, bona tarda, seré breu. Enguany celebrem 5 anys de la major expressió de la sobirania de Catalunya en 3 segles, el referèndum de l'1 d'octubre. Arribem a aquest aniversari lluny, molt lluny, de la unitat que el poble català va mostrar al setembre del 2017. Aquests anys han servit per constatar el que ja sabíem. No tenim una proposta, un projecte espanyol o francès per Catalunya. Treballar junts per arribar a la plena llibertat del nostre país no és una elecció pels independentistes, sinó que ha de ser una obligació. Només així podrem defensar el català com la nostra llengua, posar fi a la repressió i a la persecució política i, sobretot, també permetre el retorn dels exiliats. La Diada Nacional de Catalunya tracta d'això, de reivindicar tot, el pa sencer, que diuen alguns, sense condicionants, sense limitacions, per tal de poder ser, simplement ser. És per això que en un dia com avui no només aclamem a Catalunya, sinó que cridem «Visca Catalunya lliure!». La delegada adjunta del Govern de la Generalitat davant la Unió Europea, de adjunct gedelegeerde van de Catalaanse regering bij de Europese Unie, Erika Casajoana.
honorable president, honorable conseller, representants polítics i de la societat civil de Catalunya, beste dames en heren van de Vlaamse Volksbeweging, estimades amigues i amics. Em complau representar el govern de la Generalitat de Catalunya en aquesta celebració de la Diada Nacional a Anvers. Commemorem l'11 de setembre de 1714 i honorem un patriota català a la vegada molt europeu, el marquès de Rubí. Des del cor polític d'Europa, a la vigília del que s'espera a casa nostra, que serà una gran manifestació política, popular i pacífica que tornarà a enlluernar Europa, voldria recordar els valors en què es basa el projecte de la Unió Europea i dels quals els catalans en som els més fervents campions. La llibertat, la democràcia, en majúscules i sense adjectius, els drets humans, el respecte a les minories, l'estat de dret, la pau, la no violència, per citar-ne alguns. No fa gaire, el president francès, Emmanuel Macron, lamentava la fi del que és evident, com a mínim per nosaltres a la UE, i esmentava el perill per a la democràcia i els drets humans a la vista de l'augment dels règims il·liberals i autoritaris. M'agradaria dir-li a ell i als líders de la UE que la feina comença a casa, que defensin i assegurin, si us plau, amb fets, aquests valors fundacionals a tots els estats membres i no només de portes enfora. La democràcia és fràgil a dins, també. Els catalans no som ciutadans de segona. Els nostres espiats en Pegasus són tan respectables i mereixedors del rescabalament pel que han patit i les disculpes oficials com els espiats a Grècia i a Hongria. Les víctimes del terrorisme patit a Catalunya mereixen justícia i saber la veritat, com a tot arreu a la Unió Europea, ni més ni menys. Voldria acabar desitjant llibertat, pau i dret d'autodeterminació a tota Europa, i en especial als nostres germans d'Ucraïna. Ens alegrem molt de les últimes notícies que ens estan arribant de les victòries contra l'invasor. Us desitjo una bona diada a tothom i visca Catalunya. Claurar els parlaments en representació del Consell per la República el molt honorable president Carles Puigdemont i Casamajor. Tot slot, de zeer eervolle president Carles Puigdemont namens de Raad voor de Catalaanse Republiek. Goedenavond, beste vrienden, amigues i amics, president del Casal Català, conseller i vicepresident del Consell per la República, delegat adjunta del Govern de Catalunya, representant de l'Assemblea Nacional, de les organitzacions polítiques, de la societat civil i cultural flamenca, que sempre ha estat amb nosaltres al nostre costat. Dank u wel. Ja fa uns quants anys que ens apleguem aquí, al costat d'aquest castell imponent que per fi el veiem descobert, l'any passat encara estava tapat per les obres de restauració, a l'entorn de la figura del marquès de Rubí. Ho fem a l'entorn seu per commemorar la Diada Nacional, efectivament, però sobretot per retre homenatge d'una banda als defensors de Barcelona, la gent que va donar la vida per defensar la ciutat de Barcelona, la llibertat i la sobirania de Catalunya, i també per recordar els exiliats austriacistes, els exiliats catalans de l'època austriacista, que com el marquès de Rubí van mantenir la fidelitat al que havia estat el rei Carles III en aquell moment. L'exili dels catalans austriacistes, com ens recorda la figura del marquès de Rubí, va ser nombrós i va ser de molta qualitat i va ser molt influent. Catalunya és un principat ocupat per les tropes borbòniques que persegueixen, que prohibeixen, que empresonen, i hi ha gent que decideix anar a l'exili perquè d'una banda volen salvar la vida, es veuen empesos per un desig comprensible de salvar la vida, però l'altra perquè es veuen empesos a no acatar el nou ordre que proposava la liquidació de la nació catalana.
El rei Felip V de Borbó va dissoldre les institucions catalanes, la Generalitat, el Parlament, va abolir les constitucions que venien de l'edat mitjana i que s'havien mantingut de manera ininterrompuda, va prohibir la llengua catalana, la va prohibir per decret, i el rei espanyol va prohibir la llengua catalana, va tancar les universitats, algunes de les quals, per exemple, l'Estudi General de Girona, no es van tornar a obrir fins al final del segle XX, amb una llei del Parlament de Catalunya del 1992 o 93, a molt poc temps d'això, i va castellanitzar la vida de Catalunya per decret. I era normal, doncs, que hi hagués gent que decidís no acatar aquell nou ordre. Els exiliats van portar sempre, com queda constància en les seves obres que ens han deixat, van portar sempre a Catalunya al seu cor, i la van reivindicar i van lluitar per ella. Com que, ja ho sabeu, la història la solen explicar els vencedors, durant segles, i encara avui, hem ignorat l'enorme importància i l'enorme influència que van tenir els exiliats i, sobretot, aquesta manera que els vencedors tenen d'explicar la història ens ha privat de conèixer-ho i d'aprendre de la seva visió de les coses, de Catalunya d'aquell moment, d'Espanya i d'Europa. De fet, tots els vencedors han procurat assegurar el seu domini a través del control del relat. Ho vèiem aleshores i ho veiem avui. Un dels exiliats austriacistes que hem ignorat durant segles és en Josep Plantí, totalment desconegut fins l'any 1995, gairebé fa 30 anys, del qual precisament demà es presenta una impressionant crònica que va deixar escrita titulada La desfeta de Catalunya i la destrucció de Barcelona. Com us podeu imaginar, després de la victòria borbònica es van succeir les cròniques i llibres molt contràries als catalans, el que havien fet els catalans, el nostre esforç de guerra, de voler resistir a un invasor molt superior amb armes i amb recursos. Era evident que tots aquests autors s'estaven alineant al costat dels guanyadors. En Plantí va deixar escrit una reflexió que ve molt a tom dels nostres dies, en què també hi ha un domini en l'opinió pública dels opinòcrates del rei Felip VI en aquest cas. Citaré literalment el que deia Plantí. Cito literalment, ho dic perquè pot sorprendre i algú pot pensar que això és escrit amb ulls d'avui. És llegit amb ulls d'avui i s'entén perfectament. Deia, ara bé, no comprenc perquè alguns escriptors tracten els catalans amb paraules impròpies i difamatòries per aquesta defensa, la defensa de Barcelona. No ho puc entendre si no és que ho fan empesos pel fanatisme, corromputs pels diners o moguts pel desig de complaure o adular el rei. Com hem après els catalans, i no hauríem d'oblidar mai, els processos històrics són de cicles llargs, almenys per aquells qui els volem continuar empenyent. És important que tinguem aquesta mirada i aquesta perspectiva, donar per tancat un cicle que des del punt de vista històric tot just ha començat, diu molt poc del qui ho pregona. Plantí havia perdut una guerra, sí, però no havia perdut una causa. És una diferència molt important aquesta. Sabia que generacions futures haurien de continuar defensant Barcelona i defensant Catalunya. No va donar res per acabat, no va donar res per tancat, sinó que va voler deixar el seu testimoni, i ara torno a citar literalment, la raó que ell explica per què vol deixar aquest testimoni, per tal que no es parli en el futur d'infàmia ni de rebel·lió, sinó únicament de glòria i del fet que van seguir la causa de l'honor, la glòria, la sang, la llibertat i la pàtria. Per tant, que el testimoni
que ens van deixar aquella generació d'exiliats del Marquès de Rubí, una generació que no va abandonar mai, ens ajudi aquesta memòria i ens ensenyi i ens inspiri a mantenir obert el cicle de la llibertat de Catalunya. Visca Catalunya lliure! Visca!